5 malalts a l'UCI menys que ahir i 29 positius ingressats menys que el dia del pic de la quarta onada. El 27 d'abril, els hospitals i sociosanitaris del Camp de Tarragona atenien 101 malalts de coronavirus, molt per damunt dels 72 actuals. L'auge assistencial va disparar-se a partir de l'11 d'abril, però sense generar tsunamis com els de la tercera onada i quan el territori va assolir el rècord de crítics amb 68 persones a l'UCI a principis de febrer. Els números han fluctuat poc últimament perquè les estades a les unitats de cures intensives són llargues, molt llargues, fins i tot de setmanes. Això impedeix buidar habitacions paral·lelament a la caiguda d'uns indicadors de risc ara per ara esperançadors. Segons les corbes estadístiques, podríem afirmar que l'onada actual va arrencar a inicis d'abril, quan la campanya de vacunació ja havia assolit una certa velocitat de creuer. Des d'aleshores s'han produït 24 defuncions al Camp de Tarragona. Això significa que l'últim dels episodis forts de la pandèmia ha provocat tan sols el 2,2% del total de morts produïdes per la crisi de la Covid-19 al territori. El motiu, que la immunitat parcial ha passat del 13 al 40% i la total del 5 a l'11%. Cal recordar més que la majoria d'aquestes punxades han acabat als braços de la població que va patir més els efectes del virus durant tot el 2020 i principis del 2021. Aviat encara, però, per llançar les campanes al vol, ja que d'aquí a unes hores es compliran 15 dies de l'aixecament del toc de queda. Les mesures de restricció social s'han relaxat i, casualitat o no, el Camp de Tarragona ha fregat avui el centenar de positius per primer cop en 10 dies.